¿vale? Dos. Pero si no manda la perdigüeta, ¿vale? Y luego José. Crec que està Maria Victòria, que fa una mica mal, és que a més us poso l'hora. Maria Victòria, la seva senyora Maria Victòria, per tu, de part de tu marido, que és el que paga tots els meses, ¿vale? Emocionada de voleros y de sentir. Vale, va. Comencem, cabatros. Para perdigüeta. Y es bonita, suposo que de ballarla, que no la he vist. Y suposo que de sentir-la de ballarla. Va, vine, va. Thank you.